Què t'està parecent aquesta edició del Menjat Sollana? Pues m'està pareguent, vamos, molt més millor que l'any passat. Molt bé, està tot molt ben organitzat, les tapes molt bé, la programació cultural, tot molt bé, m'ha agradat. Me pareix molt bé perquè és que n'hi ha molta variació de tipus de tapes, de dolços, de salat, de carn a la brasa, arrossos, és que n'hi ha de tot. Molt bé, de categoria, és la primera volta que assistim a l'event, ens ho va comentar l'Ajuntament de Sollana i per ser la primera vegada estem prou contents. A mi doncs, m'ha paregut molt bé, molt bé. La veritat és que ha sigut inclús superior a la de l'any passat, que ja va estar molt bé. L'any passat ens pensàvem que anava a ser una cosa més fluixeta i al final va ser molt bona i enguany l'ha superat. Espectacular. I de les actuacions has pogut també assistir? Sí, he vist, algunes no he pogut anar, però sí que he vist la del ritme, la del Tio Fredo i la que han fet ara sí de música i molt bé. Pues com si foren de casa, espectacular. Jo no, vamos, com si no foren forasters. Jo estic molt content, per això han tornat a participar. Buenas tardes. Es la primera vez que venís a Sollana. ¿Qué esperabais del público de Sollana? Pues lo que hemos recibido, muchísimo cariño y ha sido un fiestón, como suele ser este espectáculo. Estamos muy contentos además porque venimos muchísimo por Valencia. El espectáculo está gustando mucho desde hace ya varios años. Llevamos casi 10 de gira por todo el mundo, cuatro países, 5 o 6 países mejor dicho. Y aquí en la comunidad valenciana ha sido una gozada. En Sollana lo hemos pasado muy bien porque era un riesgo muy grande. Es decir, una fiesta en la calle, se ha hecho una apuesta importante. Nosotros valoramos muchísimo lo que ha hecho la organización, de apostar por un espectáculo diferente, con un poquito de música, un poco de teatro y que requería una atención por el público que la hemos tenido plena. Què t'ha paregut Il Bello Canto? Meravellós, m'havien parlat ja algo. De fet, he vingut a posta per veure-ho, m'ha encantat. Crec que canten divinament, ha sigut meravellós. De meravella, una cosa fora sèrie. És la primera volta que els veuen en directe? Sí, en directe sí. Què han paregut les veus i el repertori de... Meravellós, i per postres los jóvenes que eren i les veus que tenen, és que vamos, jo meravellosament. Tornaré a repetir, mira, m'haguera quedat fins a les tantes de la nit per veure-ho, m'encanta molt.